Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a un nou vídeo al canal de Sortiu i disfruteu vídeo per parlar de l'empat a 1 entre Sevilla i Betis. Vídeo per parlar d'aquest derbi sevillà. No ha estat a l'altura del Chelsea City, però tampoc ha estat un Lazio-Roma, perquè ens entenguem pels qui hagueu vist els altres vídeos que hem anat pujant durant el dia d'avui. Un partit travat, amb oportunitats, això sí, ha estat un partit molt i molt alegre, que ha desencallat un gol d'Ayoce Pérez pel Betis. A partir d'aquí, el Sevilla, que ha tingut el domini del partit, Rakitic amb un autèntic golàs, és a dir, un autèntic golàs. Sembla que estigui maleït el Betis, que no pugui guanyar un derbi, perquè la temporada passada igual, guanyant el partit i gairebé que dominant, i un autèntic xitxarro amb totes les de la llei de Gudel. El Benito Villamarín, doncs bé, als últims minuts evita la victòria dels de Pellegrini. Aquest any ha estat exactament igual. Un Betis, però, que tot i l'empat ho ha seguit intentant, ha atacat amb perill a la porteria de Dimitrovic, a punt ha estat d'emportar-se molts i molts anys després una victòria del Sánchez Pizjuán. Un Sevilla que avui ha sortit amb Dimitrovic a la porteria, Navas, Badé, Gudel, Adrià Pedrosa a la defensa, amb pivot amb Soumaré, Rakitic, Show al mig del camp, Oliver, Torres i Ocampos ajudant també a aquests mitjos i exercint com a extrems. A dalt, Youssef En-Nesyri en punta, com a referència de l'equip local avui, de l'equip sevillista. Aviam, sobretot a la primera part, el domini ha estat del Betis. Avui, si algú mereixia guanyar aquest derbi, ha estat el Betis. Sí que és veritat que els últims minuts l'equip de Pellegrini s'ha hagut de limitar més a defensar les embestides del Sevilla, que envalentonat pel gol i per la seva afició, que ja sabem que en aquests derbis fa molt, doncs bé, ha tingut aproximacions com per endur-se el partit, però el Betis, que sortia a la contra, després ho comentarem, amb Abde i Luis Enrique com a autèntics punyals per les bandes, i un Ayoce Pérez que avui ha tornat a fer un molt bon partit. De fet, arriba justament ara el moment d'analitzar l'alineació del Betis. Avui els de Pellegrini, que han sortit amb Yates a la porteria, aquell porter que va debutar davant del Barça en aquell partit que no va estar encertat. La lesió entre setmana de Claudio Bravo ha precipitat la seva titularitat. Bon partit, ha tret alguna mà interessant al gol de Rakitic, poc s'hi podia fer. Defensa amb Miranda, Xavi Riad, Petzela i Bellerín. Mig del camp, Marc Roca, Guido Rodríguez, el doble pivot, mitja punta per Isco, Diano, aquest noi jove de 18 anys del Betis, del que parlaven meravelles Gerard Piqué, Joaquín i Ibai aquesta mateixa setmana. Ayoce Pérez també. A dalt, William José, que si estava finet en les últimes jornades, doncs bé, avui no ha vist porteria al derbi. Qui no ha vist ni tan sols minuts, per cert, és Borja Iglesias, que entre setmana va fer el seu primer gol aquesta temporada. Doncs bé, avui 0 minuts. Sembla que la relació està totalment trencada entre Pellegrini i Borja per unes declaracions sobre el cas Rubiales del futbolista espanyol. Bé, el cas és que a la segona part han entrat, com comentàvem, Abde i Luis Enrique, i la veritat és que han generat molt de perill, i de fet arran d'aquí, arran d'una falta, ha arribat el gol d'Ayoce Pérez. Estadísticament el partit, el que dèiem, força més distret. El Sevilla sí que ha tingut la pilota, sobretot amb domini en els últims minuts, aproximacions força igualades. Sí que és veritat que el Betis ha tingut ocasions més clares, una d'Ayoce al pal, una altra que ell mateix ha criticat la seva definició en roda de premsa. Isco també n'ha tingut un parell o tres a la primera part per adelantar el Betis. No ho han fet i el resultat se'ls ha acabat quedant curt, i amb una meravella, com comentàvem, d'Ivan Rakitic. Doncs bé, el Sevilla com a mínim aconsegueix salvar un puntet. Fa masses partits però que el Sevilla no guanya, un Sevilla que està en una situació molt crítica. No s'esperava ningú que repetís el desastre de la temporada passada. De moment és el que està passant i no sembla millorar amb la marxa de Mendilibar. Tot i això, avui els sevillistes que han aconseguit salvar un empat final dels 90 minuts. Sevilla 1, Betis 1 al derbi Sevilla.